Hola, bon dia. Soc Antoni Badia i us vaig ensenyar, almenys que tingueu una idea dels smartphones, els mòbils que teniu a les vostres mans. Us ensenyaré i podeu veure totes les aplicacions o moltes d'elles que teniu instal·lades i potser no heu fet funcionar, i també d'altres que es poden instal·lar i us poden servir per moltes coses. Anem a veure una presentació que he preparat perquè us ajudi en la vostra tasca diària. Tenim les aplicacions de mòbils que farem servir. Tenim en compte que hi ha molts mòbils, hi ha molts smartphones, molts models i diverses aplicacions o sistemes operatius diferents, l'Android, el Windows i el de l'Apple, de l'Apple, de la manzana, de la poma. Bé, pensem que en aquest cas explicaré les d'Android, però que amb d'altres aplicacions són molt semblants. En aquest cas, com que jo tinc un Galaxy 6 Edge, us explicaré del meu mòbil, però ja dic, les vostres aplicacions són molt semblants o iguals. Bé, aquesta és una aplicació, una presentació que us he fet en PDF i també en PowerPoint, de manera que vosaltres la podeu mirar i estudiar i sempre que tingueu un dubte consultar-la. Anirem a la majoria dels models i per tant també les aplicacions que tenim. Us faré uns 5 cèntims, una explicació molt reduïda de cada una de les aplicacions que tenim. Tenim en compte, primer tenim el mòbil ple d'icones. Aquests us he ensenyat aquí en aquesta pantalla, els més generals. N'hi ha d'importants, no de tan importants, uns instal·lats i els altres que no teniu instal·lats. Però sí que en trobareu alguns que són fonamentals i importants i que els teniu tots. El primer que hi ha és aquest que us senyalo, que és el d'ajustaments. També teniu, i és molt important, aquest per trucar, que és el telèfon, per això tenim el mòbil. I en general també tenim aquest d'aplicacions, que normalment està situat a la dreta a baix, que ens ensenya la totalitat d'aplicacions que tenim. També són importants per nosaltres la de WhatsApp, que és aquesta d'aquí, i algunes altres que en podem fer servir. Per exemple, l'alarma, el planificador i veure les fotografies que nosaltres hem fet. Altres com per exemple la calculadora, la llanterna, el Hangouts, i d'altres que n'hi ha. Tirem endavant i veurem que la primera que podem posar és la d'ajustaments, que és la que al començar el programa, al començar el tindre un smartphone a la nostra mà, hem d'aplicar. Com podeu veure, hi ha molts icones semblants, però tots tenen l'opció de la roda dentada. Aquests ens deixaran d'entrar dintre del nostre mòbil i fer que les aplicacions estiguin activades o no activades segons vulguem. Ara, a continuació, us ensenyaré unes quantes dels ajustaments, els més importants i els principals. A l'obrir l'icona dels ajustaments em sortiran de diferent manera segons el model, però alguns que seran el Wi-Fi, Bluetooth, mode vol, també tindrem diferents sons i vibració, pantalla, temes, pantalla d'inici i aplicacions. Aquesta part és més de llegir i que d'explicar, però penseu que les més importants, els més que normalment se fan servir són la Wi-Fi,
que és la comunicació d'internet, el Bluetooth, que és comunicació entre altres mòbils, i també per fer servir, per exemple, els mans lliures del telèfon. Després tenim el mode vol, l'ús de dades que nosaltres tenim contractats amb la nostra companyia de mòbil, que és la Movistar, l'Orange, el que siguen, diferents xarxes mòbils. Si volem fer el pagament pel mòbil, hem d'activar la NFC i pagament. Hi ha d'altres punts que diran les aplicacions, que són totes les que tenim, que les podem desinstal·lar, aturar o modificar segons se puguen modificar aquestes aplicacions. També tenim els sons i la vibració, notificacions o molestar, pantalla i pantalletge pels que tinguen un mòbil com el meu. En aquest cas, fixem-nos ja que és una pantalla específica de sons i vibració. Els sons i vibració ens servirà per posar, per exemple, la melodia sempre que ens truquen a sonar aquella melodia, o bé podem identificar la trucada entrant per una melodia determinada. Podem fer que al mateix temps vibre el telèfon i ens en donarem compte de que ens sonen no només pel volum de la melodia, sinó també perquè sentirem una vibració, o bé, si hi ha només la vibració, les altres persones no sentiran la melodia de so. Podem anar també a les notificacions, activar-les o desactivar-les. Podem anar a l'opció de no molestar, en aquest cas quan estiguem en un cine, en un cinema, o bé en un teatre o una reunió, podem activar aquesta opció i no tindrem que apagar el telèfon. Dintre de la pantalla podem activar la brillantor que volem més o menys, el tipus de font vol dir del tipus de lletra, també podem altres opcions que pot haver. Dintre de les configuracions avançades en podem trobar moltes, l'execució ràpida de la càmera, un gest de la vista emergent, captura de pantalla, aquest model de C6 Edge té l'opció de captura de pantalla passant la mà d'esquerra a dreta o al revés, o de dreta a esquerra, i captura la pantalla que tenim. D'altres models em sembla que tenen l'opció de tocar al mateix temps el botó d'encendre i de volum. Bé, també ens dirà, per exemple, l'estat de la nostra bateria, si ens en queda molt, si ens en queda poc, si l'hem de carregar. A vegades es pot interessar també el software que tenim, si és una versió Android, si és una versió, la que sigui, o també sobre el dispositiu les actualitzacions, baixar-les activament sense tindre que molestar-nos i moltes més coses. També podem modificar l'idioma, l'hora i la data del telèfon, veure quina memòria ens queda o tenim instal·lada. Podem tindre una targeta SD, mini CD, instal·lada i podem augmentar la memòria, o podem tindre les opcions d'accessibilitat. A vegades ens interessa no trencar-nos el cap i volem que hi hagi una manera de veure el mòbil només en les aplicacions que nosaltres volem fer funcionar. Per tant, el posarem en el que se diu mode senzill, i d'aquesta manera, si caben 20 aplicacions a la pantalla, només amb 3 o 4 n'hi haurà prou, i a més les tindrem amb uns icones bastant més grans i essencials. Ens hem de fixar sempre que hi ha
una icona que es diu aplicacions, que està a la part baixa normalment, i aquesta ens farà anar a unes pantalles addicionals on tenim totes les aplicacions instal·lades al nostre mòbil. Bé, però tenim un mòbil que és un telèfon portàtil i el més interessant és que nosaltres vulguem trucar. Penseu que per trucar s'han de marcar uns números i per marcar els números hem de portar aquest botó, precisament aquesta icona que ens diu els números del telèfon. Bé, podem també veure en aquesta pantalla el registre, vol dir les trucades que hem rebut i les que hem fet, preferits, que pot ser uns contactes que nosaltres hem marcat com a preferits perquè són aquells als que truquem més sovint, i també tots els contactes. En això tindrem tots els contactes que han arribat. D'aquest dia en parlarem quan tinguem l'icona de contactes. Últimament el mòbil el fem servir tant, l'smartphone el fem servir tant com a telèfon com amb càmera fotogràfica, però potser no sabem quines opcions i què volen dir cada un dels icones de la càmera fotogràfica. Penseu que quan s'encén la càmera fotogràfica no només hi ha uns icones de fer la foto o el vídeo, sinó que n'hi ha molts més. Veus, tots aquests. Cada un d'aquestes icones té el seu significat i segons el posem, l'activem, serà d'una manera o d'una altra. Els icones que ens apareixen a dalt són aquest, que és una roda dentada, per tant també en parlarem dels ajustaments de la càmera, la mida de la foto. Penseu que la mida i el format es pot activar de més gran a més petita. Normalment les fotos per defecte estan amb una mida molt gran, quan poden ser de mida més petita i per tant podrem fer més fotos a la nostra màquina, al nostre smartphone. També podem tindre el flash com a auto o bé posar-lo o no posar-lo. El temporitzador, podem fer una foto deixant la càmera en un lloc determinat. L'HDR, que és ja us ho explico més tard, la brillantor i altres coses que tenim. Bé, l'HDR té alguns dies High Dynamic Range, és a dir, un rang dinàmic perquè ens faci les zones de l'exposició de la imatge siguin més grans. Això és més per tècnics d'imatge. Però la temporitzador podem mostrar immediatament 5 segons o 10 segons. El flash, evidentment, podem tancar-lo, fer-lo automàtic o que sigui a totes les fotos. Bé, ara tenim el File Explorer o File Manager. És una aplicació molt semblant a el que en diem els que tenen ordinador o PC. Ens diu tots els icones, totes les aplicacions, els fitxers i totes les coses que tenim al nostre mòbil. Al File Manager veus diferents carpetes. De carpeta podem anar a la carpeta de càmera i dintre de la càmera tindrem totes les fotos que hem fet. Automàticament s'enumeren segons el dia que s'ha fet i un número correlatiu. Bé, això és tot per avui i per la primera part. En la segona part us ensenyaré el següent, més aplicacions que pot haver amb el mòbil. Gràcies per tot i mireu la segona part perquè és molt interessant.